Sisplau, si poden anar seient. Bé, senyor alcalde de la ciutat, senyor delegat del govern, senyora consellera de Treball de la Generalitat, autoritats, senyores, senyors, en nom de Nova Economia Fòrum em plau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya, que com sempre organitzem amb la col·laboració i el suport de Red Elèctrica d'Espanya, ACBAR i Assistència Sanitària. Benvinguda i agraïment, lògicament adreçats en primer lloc a la consellera de Salut de la Generalitat, Marina Geli, que és el nostre ponent convidada d'aquest matí i a la que agraïm que hagi acceptat participar una altra vegada més en aquesta tribuna. I també vull agrair a Eugènia Vieto, directora general de SADE, que hagi acceptat fer la presentació de l'acte i que té la paraula. Consellera de Salut, consellera de Treball, alcalde de Barcelona, autoritats, senyores, senyors. Molt bon dia a tothom i gràcies per la seva presència aquí en aquest acte. A mi em toca presentar a la consellera de Salut, la Marina Geli. És de sobres coneguda, per tant, diré coses que tothom sap, però de totes formes sempre val la pena recordar-les. En primer lloc, la Marina Geli va néixer a Girona, és llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona i especialista en Medicina Interna. Va desenvolupar la seva carrera com a metgessa, la seva carrera professional com a metgessa, a l'Hospital Josep Trueta de Girona, on es va especialitzar en malalties infeccioses, en la sida, en la prevenció comunitària i en la disminució psíquica. Va treballar com a metgessa i com a responsable mèdica del Centre Joan Riu del Consorci de Sant Gregori, de l'Associació Pro Persones amb Disminució, de l'Associació Comunitària Antisida de Girona i de la Federació Catalana d'ONG Sida. També ha desenvolupat la seva trajectòria professional, com tots vostès evidentment saben, tots els que estem aquí i que l'hem seguida de més al llarg d'aquests anys, en la seva vessant política com a regidora de l'Ajuntament de Sant Gregori, com a membre del Consell Comarcal del Gironès, com a diputada del Parlament de Catalunya i com a presidenta de la Comissió de Política Social, per citar algunes coses i fet una mica de selecció d'algunes coses. Des de l'any 2003, vol dir fa 7 anys, és consellera de Salut del Govern de la Generalitat de Catalunya i durant aquests 7 anys ha sigut una miqueta la líder, la persona que ha liderat les reformes que s'ha fet a Catalunya, que ha liderat diferents iniciatives que en l'àmbit de sanitat el Govern de la Generalitat de Catalunya ha posat en marxa. Paral·lelament a aquesta biografia, és també autora del llibre Entrassar l'ànima, que va ser presentat a ESADE, on fa una parada, bé, no és ben bé una parada, m'imagino que el llibre el devia escriure les nits i en caps de setmana, el va escriure ella mateixa, o sigui, va ser davant d'un llapis, amb un ordinador i unes quantes fulles, que va estar redactant un llibre ben interessant, on, com diu el títol, endreça la seva ànima, és a dir, fa un repàs de la seva trajectòria personal, no solament com a professional de la medicina, com a excel·lent professional de la medicina, però sinó també com a dona lluitadora, que en uns anys on no era tan senzill va adquirint responsabilitats privades i públiques en el sector de la salut. Però també aprofita aquesta experiència seva per repassar una miqueta l'evolució de la sanitat a Catalunya, per plantejar els reptes que té avui la sanitat i per intentar adelantar algunes solucions de futur.
Aquest llibre va ser presentat a ESADE, vam tenir el gran plaer d'escoltar-la amb ella, d'escoltar les persones que hi van intervenir en l'acte, la Rosa Cullell, el Pasqual Maragall. Va ser un acte molt entranyable. I dic molt entranyable i ho lligo ara amb la persona, perquè darrere d'una gran professional hi ha una persona. Una persona que a més té uns trets que a mi em fan recordar. Jo vaig estar abans d'ahir a Madrid en un acte que jo considero que va ser molt important. Es va fer un acte, vaig participar en una taula rodona, un acte al voltant de la figura del Jaume Vicens Vives. El Jaume Vicens Vives, que va néixer l'any 1910, que va morir l'any 1960 i que va representar aquell intent d'un grup d'intel·lectuals i d'empresaris catalans per tirar endavant un país, per tirar endavant l'economia d'un país en un moment molt complicat pel que estava passant a Espanya. Realment, fer aquell acte a Madrid, on es cridava a saber dialogar, on s'intentava recuperar els valors que havia representat en Vicens Vives per la societat catalana, entroncarien molt bé amb els valors que representa la Marina Geli. En Vicens Vives sempre deia: el desenvolupament de Catalunya ha estat degut o ha sigut gràcies a que els catalans han tingut sempre molt clars uns valors molt determinats, com són l'esperit emprenedor, com són la disciplina de treball, com són el convenciment de que el patrimoni de Catalunya s'havia de construir sobre la capacitat de treball de cada una de les seves persones. I sumant totes aquestes individualitats es construiria un gran país. En Vicens Vives va estar a l'origen del naixement del Cercle d'Economia en l'any 1958. La Marina Geli representa perfectament aquests valors que defensava també en Vicens Vives. És una persona emprenedora, és una persona molt treballadora, és una persona que sempre vol estar al front de les situacions, que no s'espanta, que les mira de cara i que diu: què és el que puc fer? I sobretot és una persona que defensa les coses i fa les coses amb passió. I la passió és un element. Aquests dies estem veient uns anuncis d'un entrenador del Barça molt conegut per tots nosaltres que parla de la passió. Diu: la passió és necessària per tirar endavant qualsevol projecte a la vida. I per tant, en aquest sentit, jo he fet referència a aquest acte del Vicens Vives recordant aquests valors que la Marina Geli representa molt bé. Jo vull agrair molt a la Marina que m'hagi demanat, que m'hagi convidat a presentar-la amb aquest acte amb tanta gent, no? I que a més és un dels meus primers actes públics com a directora general d'ESADE. Soc directora general des de l'1 de setembre i per tant aquesta data, la veritat, doncs sempre la recordaré. Per tant, jo ja acabo aquí, perquè de fet vostès no han vingut a escoltar-me a mi, sinó que han vingut a escoltar a la consellera de Salut de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia primer a Fòrum Europa i a Red Elèctrica, Agbar i Assistència Sanitària per tornar-me a convidar. Fa pocs dies vaig estar aquí presentant a l'alcalde de Barcelona, que ens acompanya, amb un acte per mi també molt especial. Alcalde, consellera, delegat del govern, autoritats, amics i amigues, empresaris, sindicats, tercer sector, molts alcaldes, moltes gràcies. A ningú se li escapa que triar Eugènia Vietó té sentit. Avui em deia l'Ignasi Orce i jo me n'alegro que en aquesta sala hi ha més pluralitat que altres vegades. Hi ha més pluralitat de gènere, vull dir. Perquè precisament una de les receptes de futur és acostumar-nos a governar des del pluralisme. Jo, que formo part d'un club de dones que reivindiquem des del feminisme la mirada plural, per això em sento totalment orgullosa de tenir com a directora general d'ESADE una de les millors escoles de negocis del món en aquest moment una dona. I moltes gràcies, Eugènia. Jo avui vull compartir amb vostès un projecte futur. Construir confiança per construir futur.
Vostès em coneixen, segurament algunes de les qüestions que avui els hi diré els hi semblaran ja escoltades. Però els convido una mica més enllà a construir aquest projecte de futur col·lectivament. Jo n'estic totalment convençuda que la salut, el sector salut, ha esdevingut i esdevindrà en aquesta Catalunya del 2020, del 2030, una de les icones més importants estratègiques del nostre país, marca Salut Barcelona-Catalunya. El sector salut segurament en aquest moment de crisi econòmica es converteix en una gran oportunitat. Si em permeten llegir una frase de Walter Benjamin que diu: la història viu sempre en moments de perill. I és precisament en aquests moments de perill on trobem sempre una escletxa, una porta que ens indica el camí a seguir. Vull comprometre'm davant de vostès per ser una petita part d'aquest futur de Catalunya des del sector salut. John Stuart Mill deia: no existeix millor prova del progrés d'una civilització que el progrés de la cooperació. Aquest és un projecte compartit. O si no, no serà. Catalunya, si no té un projecte compartit, deixarà de ser el que ha estat. És veritat que, curiosament, Catalunya ha tingut sempre, però des de finals del segle XIX i a principis del XX, una saga de metges il·lustres. Des de l'August Pissunyer fins ara. Gent que va tenir aquella visió també de començar a fer recerca, i això no s'ha estroncat, malgrat un parèntesi llarg durant el franquisme. Els vull aportar algunes dades importants del que suposa el sector salut en el sentit ampli a Catalunya des del punt de vista de sistema, des del punt de vista de l'economia local i global, des del punt de vista de l'equilibri territorial i de molts altres sectors que aquesta marca salut Barcelona-Catalunya, i no és casual que digui Barcelona-Catalunya. Catalunya, si no va pel món amb la marca Barcelona, no és. I Barcelona sap que no té prou massa crítica sense Catalunya. Per tant, això és conegut. Hi ha poques coses conegudes en el món. Una és, clarament, la icona Barcelona. I hem de ser coneguts per Barcelona, Catalunya, salut. Catalunya té bona salut. Des del punt de vista de la salut ens hauríem de sentir orgullosos, des del realisme, esclar, veient les nostres fortaleses i febleses, que també en parlaré. Però hem de tenir ambició, ambició, perquè això funciona. Insisteixo, té febleses. El gran, els he dit que per fer tot el que jo els hi proposaré necessitem un pacte urgent, necessari, moralment necessari fins i tot, però possible per la sostenibilitat del sistema de salut públic i privat de Catalunya i d'Espanya. Si no fem això, segurament que el COMCA té molts fonaments molt més sòlids que altres sectors, no podrà ser el que jo voldria, el que tots vostès, estic totalment convençuda que volen. Per què dic que Catalunya té bona salut? Ho diuen, no ho diu la consellera, no és un terme polític el que dic quan té bona salut, és un terme global del que hem construït nosaltres els últims 30 anys. El rànquing de Newsweek, aquest setembre passat, col·locava el sistema sanitari espanyol i català com el tercer millor del món. Amb què som el G3? Amb poques coses. En salut som un dels 10 millors sistemes de salut del món i en recerca i en ciència la novena potència mundial. Dintre la recerca i la innovació, el sector salut és un sector totalment estratègic, el que més ha evolucionat. Al costat de Japó, de Suïssa i de Suècia, tenim una de les esperances de vida més altes del món, 82 anys, darrere de Japó i de Suïssa. Uns indicadors de mortalitat perinatal dels més baixos del món. Una mortalitat en càncer de les més baixes del món. Estem reduint la mortalitat d'infart i a més hem fet una gran inversió els últims anys, extraordinària com mai. I per tant, nosaltres, el sector salut poc conegut, encara que la gent és usuari, com a sector econòmic, com a sector territorial, com a sector de futur, té un poder de compra molt diferent als altres sectors dels serveis públics o dels grans serveis de l'estat del benestar. Dels 15.000 milions aproximadament que es gasten a Catalunya l'any entre sector públic i privat, d'aquests un 40% van a compra de productes. Per tant, està arrossegant tot un altre gran sector industrial, perquè Catalunya, la Catalunya del futur, jo la vull industrial.
I per tant, la indústria que comença a repuntar, perquè a més el que repunta més són les exportacions, encara que no genera intensivament molta ocupació, a dintre els sectors industrials, els sectors de les indústries lligades a la salut, són i han d'esdevenir un dels motors més importants de l'economia productiva del nostre país. I això no ho vull de cap manera fer-ho indestriable com que ha dit l'Eugènia. Per mi el projecte de Catalunya és humanisme, valors, que els meus m'han ensenyat que s'ha de treballar. En fi, que l'única recepta perquè te'n surtis per la vida és treballar. Quasi una mica, a vegades obsessivament, però ho han viscut amb alegria, amb passió, que deia l'Eugènia. I això s'aprèn. I ho hem de saber encomanar a la gent perquè ha de cotitzar a borsa la cultura de l'esforç. Quelcom que aquests últims anys, que ens havíem tornat tots una mica nous rics, no havíem donat prou valor a la cultura de l'esforç i a la cultura de l'educació com a l'únic que ens fa lliures i a l'únic que ens permetrà com a mínim tenir en el carrer de sortida d'un moment difícil igualtat d'oportunitats. Per tant, humanisme totalment implícit en el sector del sistema de salut, ciència, he dit cultura, ciència i tecnologia. El sector salut no pot ser només ciència, no pot ser només tecnologia, ha de ser forçosament, i és, de fet, humanisme, ciència, tecnologia, i jo crec que hi ha un art de curar i cuidar, que també deu ser cultural i emparar. Perquè dic que tenim un bon model de salut, que es pot exportar pel món. Amb el president de la Cambra ho hem dit en moltes ocasions. Està aquí el Miquel Valls, no el veig, però està aquí Miquel. I els he dit que el previ és, serem capaços al nostre país i a Espanya de fer quelcom que en un moment sembla que l'únic que va bé és la discordància, la separació, pactar la sostenibilitat del sistema de salut públic i privat pels propers 10-20 anys? Hem de fer petites modificacions, ja em coneixen. Jo sóc reformista, però sóc reformista per mantenir el que tenim. Ningú se li escapa. Els que diuen que no són reformistes és que no coneixen els sistemes. O els que volen fer reformes canviant el model, a mi no m'hi trobaran. Però petites coses, perquè aquest és un moment també difícil. I a més també difícil perquè li hem de dir a les entitats financeres que creguin en el sector salut com un sector econòmic. Necessitem les entitats financeres que apostin igual que van apostar pel sector immobiliari. Aquest és un sector molt més sòlid. El que passa que és menys especulatiu a curt termini. Però em diuen que això que jo no hi entenc prou d'economia, que el que ha fet fallida són els sectors especulatius. Els sectors que no vinculen l'economia amb les persones. Per tant, necessitem els sectors financers, necessitem capital risc per fer el que hem de fer a Catalunya, a Espanya, a la Mediterrània, a Europa i en el món, perquè podem exportar el nostre model. Per tant, parlo cap endintre i cap enfora. Tenim una assegurança pública universal a baix cost. A més, aquest estudi del Newsweek ens diu tres coses molt importants. Tenim un dels sistemes més qualitatius del món, tenim un dels sistemes més equitatius pel món, cosa que per mi, en fi, és importantíssim, no podria treballar en aquest sector sense pensar en això. I el tercer, que som eficients. I tenim un sector de l'assegurament privat complementari, també a baix cost, a slow cost, igual que ara em deia en Joan Gaspar, que estava per aquí, que el nostre problema són els preus. Dic, nosaltres també, Joan, mira, escolta, hem de veure, perquè amb la cartera de prestacions que tenim i amb l'inflacionisme d'un sector d'innovació tenim unes pòlisses, per dir-ho així, públiques o privades, justetes. I per tant, això, aquest és un debat d'un calat extraordinari, i no parlo a curt termini perquè jo els parlo d'un pacte pels propers 10 anys o els propers 20 anys. Tenim molts bons indicadors de salut pública, que li deia el president d'Agbar. Miri, per mi, quan jo parlo de salut, parlo igual de la qualitat d'aigua. Quan viatges pel món, te n'adones que hi ha molts països que estan als anys 60 nostres. Vas al Marroc, està ple de grues. El desenvolupisme del final del franquisme. Estan fent allò que vam fer nosaltres als anys 70, que vam fer de fet els alcaldes, molts aquí presents. Xarxa d'aigua, de clavegueram, això en termes de salut és indispensable. De fet, l'aigua no potable
El noxes l'aigua és l'element més important per a les desigualtats en salut. I nosaltres tenim un model, ara parlo des de coses molt fetes des de fa uns quants anys, fins a projectes nous que podem ensenyar, com la llei de barris del govern, la primera llei aprovada pel president Maragall, del govern del president Maragall, està intentant cohesionar els barris. Perquè nosaltres hem d'anar, ja veuran que sempre parlo de lo local i lo global. Jo no puc fer aquesta dissociació. Però també tenim un sistema d'una capilaritat extraordinària. Aquí hi ha uns quants alcaldes, l'alcalde de Gavà, l'alcalde de Reus, perdó, l'alcalde de Barcelona, saben perfectament com les empreses sanitàries en moltes ocasions a tot Catalunya li preguntin a l'alcalde de Puigcerdà o li preguntin a l'alcalde de Tremp què seria Tremp o què seria els Pallars sense l'Hospital de Tremp. No de la població que viu, de la població que va de turisme. El projecte de l'Hospital Transfronterer de Puigcerdà és un projecte de país que supera amb escreix estrictament els serveis sanitaris. Perquè a més és un projecte quatre llengües. Els nostres professionals parlaran, perquè és franco-català, per dir-ho així, és franco-espanyol, català, castellà, francès i anglès. O el nostre projecte, en fi, d'anar recanviant molts hospitals. Hi ha gent que ara diu que no hem de fer hospitals. Em quedo sorpresa, que penso que han perdut l'ambició. Per tant, aquí tenim un sistema de primària extremadament important. El que està passant en molts països del món, que aquí també pot passar perquè és fràgil, sobretot si algú vol aixecar els barris des del populisme i la demagogia. Però tenim una construcció de barri, tant des del punt de vista urbanístic com des del punt de vista de serveis, molt més potent. Perquè també tenim un model d'atenció sanitària i d'atenció primària. Ara amb l'alcalde ens anirem al Cap del Carmel, alcalde, per posar un exemple. Barri a barri, districte a districte, poble a poble. Tenim milers de llocs on el sector salut hi genera una activitat. I a més tenim un altre element poc conegut, que és que el model sanitari de Catalunya no ha estroncat una societat civil que des de fa molts anys es havia implicat en el sector sanitari. Moltes entitats religioses, entitats mutuals, etc., són proveïdors públics. I això ha fet un fet diferencial extraordinàriament important al nostre sector que ha de continuar. I encara hi ha un altre element important, que és l'extraordinària, ahir estava amb les associacions de pacients, com una part molt important del servei públic, una part del sector del voluntariat en salut extraordinàriament important. Parlava amb totes les dones, amb associacions de dones amb càncer de mama, que fan de l'autoajuda, de la difusió, de la prevenció, un element estratègic del nostre país. Per tant, tenim un model important. El 26% a més dels nostres, dels catalans, tenen un assegurament de salut complementari, voluntari, i per tant és un copagament voluntari, que hem d'intentar veure com el podem mantenir. Com el podem mantenir? I fixi's que li parla una consellera que ha universalitzat definitivament l'assegurament públic. Però aquest és el debat i aquest és un model que ens ha funcionat en els últims 30 anys de manera molt important. I per què dic que hem de passar d'aquest model que té fortalesa a construir en el relat de Catalunya, de Barcelona i de Catalunya, el relat del sector salut? La salut ens reconcilia amb la gent, és el que li interessa a tothom, tothom, el 100% de la població, és pel que es mou. I per això aquí hem d'anar posant molts altres subproductes importantíssims que els hi voldria parlar. Sap perfectament la consellera Serna que en un moment de 555.000 aturats, el sector salut, només serveis sanitaris públics i privats, representa ja avui a Catalunya el 7% de la població ocupada. 7% de la població ocupada amb un diferencial molt important, que és el 59% dels treballadors del sector salut són universitaris, a diferència del 31% del conjunt de l'economia. Per tant, ja tenim un primer element, economia del coneixement amb un factor humà de professionals totalment formats, que saben que la formació continuada és indestriable de les seves vides professionals. Un altre element molt important, el sector salut des de fa molts anys es mou per estàndards mundials. Nosaltres, la indicació d'un fàrmac o d'una innovació tecnològica és a escala mundial. Podem competir amb Houston, amb Singapur, amb San Diego o amb Nova York, tant des del punt de vista de capacitació dels nostres professionals com des del punt de vista, per descomptat, de servei.
i per això ja estem globalitzats. Però voldria fer un relat una mica diferent d'altres sectors que us hi deia des d'aquest punt de vista de salut, no només de serveis sanitaris. Hem de decidir quins són els sectors estratègics de l'economia de Catalunya pels propers anys. Per mi n'hi ha un extremadament important, que és el sector agroalimentari. El sector agroalimentari ens relliga amb la dieta mediterrània. Font de salut. 33 productes amb denominació d'origen o altres acreditacions de qualitat i arrelament al territori. Per tant, des del punt de vista de producció de sector primari, nosaltres aportem salut. I això s'ha de relligar. Saben vostès que espero que aviat la dieta mediterrània sigui patrimoni material de la humanitat. Per què en parlem tan poc de l'oli? Perquè els italians ens han pres el relat. Parlem poc. Hi ha molts bars i restaurants encara no tenen fruites al taulell per esmorzar. I te'n vas als països nòrdics que no produeixen i és el primer que et donen. Per tant, aquí hem de relligar la salut amb quelcom que tenim, que és un sector primari important, de l'economia, però també afegim-hi salut. Sector secundari important, indústria. Catalunya és industrial, ha estat industrial, és industrial i no pot renunciar a ser industrial. Aquest és un debat europeu, ja ho sé. Algú diu, la Xina serà la fàbrica, els Estats Units el laboratori i Europa el balneari. Jo no vull només balneari. Vull tot. Perquè aquesta ha estat la grandesa d'una economia diversificada del nostre país. Per tant, nosaltres hem de ser tot. Balneari, ja m'entenen, balneari en el sentit de serveis, de viure bé, d'una vida plen, d'un clima, en fi, d'aquesta sensació de que si tothom és crític i ningú se'n va. Veig el Paco Caro aquí que em diu, jo vaig venir a estudiar en una escola de negocis aquí i em vaig quedar perquè, en fi, això de Barcelona no tocaves, alcalde. Encara que algú vulgui pintar de gris o de negre. I els dic per 40% d'investigadors estrangers que tenim, que quan els pregunto per què venen, diuen a fer ciència, però també pel seu país. I també per Barcelona. El sector secundari, per tant, indústria farmacèutica. Els voldria portar algunes dades que ens hem de dir. Per què els Països Baixos, Dinamarca o Suècia, fan de la indústria farmacèutica i cosmètica una part del relat constant dels seus sectors industrials? La producció farmacèutica catalana representa el 3,5% de l'europea. Sense la cosmètica aquí, assimilable als Països Baixos, que representa el 4%, Dinamarca el 3,7% o Suècia el 3,6%. I la biotecnològica, que no sé per què no van fer una aposta clara des de la metal·lúrgia, l'automoció, a la tecnologia, que la comprem tota, tecnologia mèdica. Grans multinacionals, en fi, que per sort han anat posant I+D fàbriques aquí. Però en tot cas, nosaltres aquests sí que vam perdre el tren. Crec que fonamentalment per el llarg franquisme que van tenir, perquè això ho va fer Alemanya, o van fer-ho països nòrdics o als Estats Units, per descomptat, abans que nosaltres. Però comencem a tenir moltes empreses biotecnològiques que comencen a produir llocs de treball qualificats i patents que estan exportant a tot el món. Sector terciari. És veritat que el sector salut és en si un gran sector terciari de valor afegit, a més amb un poder de compra, com us he dit, molt important. Però arrossega un sector universitari extraordinari. Per què no fem de la Universitat de Catalunya el nostre Harvard? Hem de fer-ho. Podem fer-ho. Ara hem d'anar junts. Hem de veure quines són les nostres excel·lències i per què. I a més, els he dit que dintre la universitat, l'espai universitari en salut és un espai de les de més fortalesa. I no parlo només de metges, parlo d'infermeria, parlo de formació professional, parlo de tècnics, parlo de bioestadístics, parlo de químics, parlo de físics, parlo d'enginyers, que són els que treballem constantment en el sector salut. Per tant, en el sector terciari de salut hi afegeixin els sectors de formació, els sectors de recerca, els sectors de consultoria que estan a tot el món, a tots els països, especialment iberoamericans, ensenyant, canviant els sistemes sanitaris de Centre Iberoamèrica, des de fa molts anys. Quan vas al Banc Mundial, molts dels fons del Banc Mundial
estan portats per consultories catalanes, poc conegut això en el sector salut. Però també hi ha un sector que aquí forma part, aquesta sala, del sector de les TICs. He vist avui que el Ferran Adrià, en pacte per al bulli virtual, jo també el vull presencial, aquest el bulli, però en fi, permeten, però ja està bé, també, perquè no sé si les TICs, em perdonin els de les empreses, encara han aconseguit que es pugui olorar i degustar. Però bueno, hauria volgut fer aquesta ironia, però si em permeten, el sector dels e-health amb TIC és un sector estratègic de Catalunya. Anàvem amb radarits i en aquest moment formem part dels llocs del món on es pot mirar. Miri, ahir van fer la recepta electrònica 60 milions. És un projecte que hem començat de zero. No teníem recepta electrònica el 2003 i ara en fem cada any 140 milions de receptes. I ahir van fer les 60 milions. Home, això ha volgut dir, en fi, moltes coses, ens ha costat molt. Tenim totes les històries de més de 7 milions de catalans ja informatitzades, hem digitalitzat i hem fet una inversió extraordinària en digitalització de la imatge mèdica. Bueno, en fi, hem fet una revolució i ara això s'ha convertit en un lloc estratègic on Barcelona i Catalunya poden competir en el món des del punt de vista de model, però també des del punt de vista d'aquestes noves empreses de les TICs. I en tres sectors diuen que són de futur des del punt de vista de l'economia i fixi's com energia, TICs i salut es barregen. Les energies en el futur han de ser netes, a part de sostenibles, esclar. Fixi's com sempre acabem posant el sector salut com un sector que sempre acaba siguent el cognom o el nom de moltes altres coses, igual que en el sector TICs. Per tant, nosaltres no hem de fer una aposta del futur de l'economia del coneixement al sector salut. Som avui l'economia del coneixement, una part de l'economia del coneixement i la innovació. Tenim un nivell de recerca importantíssim. Els 20 centres de recerca en salut de Catalunya, totalment estructurats amb les universitats de Catalunya, amb grans plataformes europees, plataforma de seqüenciació genòmica, que vostès saben que estem en el G20, és a dir, el doctor Elias Campo de l'Hospital Clínic amb la plataforma de seqüenciació genòmica està seqüenciant el genoma del món de la gent que té un tipus de leucèmia. Ell, nosaltres. El sincrotró amb aplicacions al sector salut. L'Institut de Fotònica, importantíssim, aplicat al làser i a la llum, eixos de llum en el sector de la salut. Per posar-los alguns exemples. Hem d'anar pel món ensenyant els millors. Ara toca millors. No podem badar aquí. Tenim una cartera, un portafoli, que diuen els empresaris, un portafoli de 30, 40 professionals del sector de la salut, que els anem ensenyant pel món per captar clients i exportar. Però també tenim un portafoli amb algunes àrees de recerca punteres en el món, amb càncer, amb malalties cardíaques, amb alguns temes de salut mental, amb genòmica, amb medicina regenerativa, amb salut global, malària, etcètera. Per tant, nosaltres ens hem de creure, perquè jo crec que la gent, en aquest moment, els dic de veritat, necessita transcendència per la de futur. I això no són peus de fang, no els hi podria parlar així si el que els estigués dient és mentida, perquè saben que massa nota quan dic mentides. Per tant, nosaltres estem començant a ser el clúster de salut del sud d'Europa, a més amb una posició estratègica de Barcelona extremadament important, perquè té la seu de Secretaria Permanent de la Mediterrània. Això ens entronca amb Àfrica, amb Àsia, Turquia, amb Àsia i a partir d'aquí en el món. S'estan creant alguns organismes internacionals amb persones de primer nivell. La Fundació La Caixa ha creat l'IES Global amb el Departament de Salut, amb el Govern de la Generalitat, on la part estratègica hi ha el senyor Javier Solana, que la porta, al costat del doctor Pedro Alonso, que fa de director científic, el nostre gran projecte de BioCat. I això és públic-privat, és compartit, és un model compartit. Però voldria dir-los algunes qüestions d'aquestes de valors afegits que potser no ens havíem adonat que porten la marca Salut. Quan jo parlo de sector salut, de què parlo? Parlo d'alimentació i salut? Parlo d'esport i salut.
d'esport de base, d'activitat física, de convertir-nos en un lloc al món on tothom fa activitat física, tots i cadascun de nosaltres. Però aquí també necessitem la marca Barcelona, no només pels Jocs Olímpics, sinó fixis ara com això ha continuat, no s'ha estroncat des d'aquells Jocs Olímpics. Mundials de natació de handball el 2013, alcalde. I quan dius per què tots tornen, perquè tenim capacitat, perquè la marca esport és una marca de Barcelona i de Catalunya, però també parlo de la quantitat de gent federada. Som un dels llocs del món on hi ha més persones que fan esport i el gimnàs comença a ser una cosa de vida quotidiana de molts catalans i catalanes. Urbanisme, arquitectura i salut. Urbanisme de barris en la salut comunitària. Els barris expulsen o integren. Els habitatges incorporen o no incorporen el concepte de salut. La llum, l'estalvi energètic. I per tant nosaltres tenim llarga tradició reconeguda en el món. Tot el sector del lleure i de l'wellness, importantíssim. El sector de la cultura i la gastronomia lligada a la salut. Els millors cuiners del món. Del món. No només el Ferran Adrià, el Roscalleda, etc. Els germans Roca, etc. Santa Maria, molts altres. Mobilitat i salut. Parlem molt de mobilitat. Un dels grans problemes del món, de les grans conurbacions urbanes. Si mirem en clau salut, som més capaços de canviar els nostres costums, de contaminar menys amb el transport privat, però també de canviar els nostres hàbits perquè el guany futur és millor. Treball i salut. Com nosaltres, jo amb l'Eusebi Vicima vam tenir una reunió aquesta setmana extraordinàriament important per mi, entre patronals i sindicats i el sector de les mútues, com nosaltres sabem des de salut, els elements claus per canviar els climes laborals i canviar en origen les condicions de treball per tenir treballadors i treballadores no només motivats, productius, sinó amb les condicions d'entorn importantíssimament, perquè això són un factor determinant per la competitivitat i la productivitat del nostre país. Indústria i salut, medi ambient i salut, energia i salut. Aquests són elements que hem d'agregar a aquest gran projecte. Mirin, i ara a l'última part de la meva intervenció us diré com crec que ho hem de fer. Parlo Catalunya cap endintre i Catalunya cap enfora. Barcelona, Nova York, Madrid, Washington. Deixem de competir, sisplau, Barcelona, Madrid. Som totalment complementaris. Ens necessitem. Algú pensa que no, però jo penso que sí. Perquè el món és en xarxa avui, és en xarxa. Per tant, quedem-nos amb aquesta idea. I a més nosaltres què volem ser, Califòrnia o Florida? Califòrnia. Califòrnia perquè a més té sector primari, perquè té clima mediterrani, té San Diego o Los Angeles, per dir, San Diego és una gran ciutat, vostès saben, universitària, una gran ciutat industrial on ha fet l'aposta fa anys pels sectors, entre ells el sector salut. Nosaltres hem de voler ser Boston i Massachusetts, Harvard, amb sectors industrials d'arrossegament, amb aquesta gran universitat, marca, i entre ells una altra vegada el sector salut. Nosaltres hem de voler ser la Singapur del sud d'Europa. Com pot ser que Singapur en tan pocs anys ha fet el que ha fet en salut? S'ha convertit en un dels sectors de destinacions turístiques de l'Àsia, i estan invertint, igual que a Corea, igual que al Japó, en punta de la nova tecnologia del món, que és en part la tecnologia de salut. Sense renunciar a ser la Toscana. Un element del paisatge i la salut, el lleure i la salut, això del quilòmetre zero. Nosaltres podem ofertar a la nostra gent productes comprats i produïts aquí a prop. Per tant, en fi, aquesta és aquesta barreja, hem de saber fer una barreja d'aquests elements amb un model, encara per mi, Suècia i Canadà, com a societats on no han fet de l'economia i de la societat aquesta fractura que nosaltres havíem fet, que és una de les bases de la nostra crisi. Economia sense ànima, o societat sense que parlés d'economia, com si fóssim dos mons a part, política social i política econòmica. Jo cada vegada que el conseller Castell li dic, a mi em posa, sisplau, en el sector de la política econòmica. Em va costar bastant en l'acord estratègic del 2005, perquè a mi sempre em posen al lloc de la despesa. Home, esclar que sí que som un lloc de despesa, per cert, bastant més eficient que altres sectors. Però, en fi, també em posin al sector econòmic, perquè si no, on posarem aquest relat que els estic dient?
Per tant, ens hem de creure que nosaltres podem ser a Houston, que Barcelona és un dels llocs més volguts en el món per fer congressos. Els hi poso l'última dada del Barcelona Convention Bureau que m'han passat ara de l'últim congrés que hem tingut al setembre. 22.000 participants del Congrés de Medicina Respiratòria. 22.000. Han deixat a la ciutat, i a la seva primera conurbació, 60 milions d'euros. Entre hotels, compres, etc, etc. Barcelona té marca. Tenim el fòrum, que és un espai, i la fira, com dos espais extraordinaris que nosaltres no haguéssim pogut tenir els 40.000 cardiòlegs que tenim constantment, em passo la vida anant de congrés a congrés, europeus, internacionals. També és veritat que això no passaria sense el nivell dels nostres professionals sanitaris que presideixen o copresideixen moltes institucions europees i mundials, eh? Moltes. Però això és així, no fem aquesta dissociació. Aquesta és una captació no només de talent i de capacitat de discussió, sinó d'economia. Estan impressionats per poder veure el modernisme, estan per poder veure el disseny, per poder veure la gastronomia, per poder anar a veure el Museu Dalí, per poder anar, en fi, a tot això que tenim i que ho hem d'embolcallar amb un relat extraordinari. Com ho hem de fer-ho? Hem de fer un pacte, una aliança. Els he dit abans que el que em preocupa d'aquest moment és que algú vulgui créixer generant desconfiances. A mi no m'hi trobaran. Hem de construir confiança per construir futur. És l'única manera, excepte que vulguin fracturar les societats. La salut és la gran icona de la marca Barcelona-Catalunya. Té relat, té concreció, té ambició, té febleses, els hi he dit. La principal feblesa és el gran pacte per la sostenibilitat. Però això ens permet dibuixar la Catalunya del 2020 o del 2030. Necessitem acceptar que els lideratges han compartit, que els lideratges messiànics formen part de segles passats, que necessitem lideratges més senzills, però disposats a fer el sufragit, ja m'entenen, de remengar-se, de compartir les rodes de premsa i els titulars en benefici d'un projecte col·lectiu, lideratge compartit, projecte de salut compartit i estratègia molt més simple, molt més simple. Fa dies que li dic al Miquel Valls hem de muntar l'oficina express, tu i jo, Miquel. Una oficina express on hi hagi gent de primer nivell que sàpiga però la realitat local del que li passa a Ulldecona i del que li passa a Reus i del que li passa a Girona i el que li passa a Gavà i el que li passa a Puigcerdà, però que li passa en el món, amb qui competim en el món, tant amb serveis com amb tecnologia com indústria, què li passa al factor humà, que passi del local al global, indestriablement, amb la suma d'aquest projecte Oficina Express, que en dic jo, Barcelona, la ciutat de Barcelona, necessària, el govern de la Generalitat, el govern de l'Estat, amb fons europeus i els sectors empresarials d'ampli espectre del sector salut. I per tant els voldria dir que això és possible, que jo m'ho crec i que ara jo crec que està a les nostres mans. Catalunya depèn de nosaltres mateixos, encara que hi ha gent que pensi que depèn dels altres. Això ha passat sempre, sempre. I hem de tenir, com deia Joan Vinyoli, les boies. Hem de saber quines són les nostres boies. Jo, com els dic al meu equip, jo continuo dormint a les nits perquè tinc boies. Múltiples boies, les que s'ha d'agafar, necessita no només ambició, sinó una certa valentia. I sobretot redefinir i estar d'acord que necessitem lideratges compartits. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Passem tot seguit al col·loqui, si li sembla. Tenim bastantes qüestions adreçades a vostè. La primera qüestió que li plantegen és una mica filosòfica. És una doble pregunta.
L'estat del benestar depèn d'una bona gestió de la salut o la salut depèn d'una bona gestió de l'estat del benestar? Aquesta és la pregunta. De les dues coses. Igual que no hem de fer una dissociació, és a dir, podrem tenir estat de benestar si hi ha reactivació econòmica. No, no ens ho hem de dir perquè és que si no, no podem fer només un debat fragmentat. Nosaltres la prioritat és la reactivació econòmica, no a qualsevol preu, no tornant a sectors làbils o especulatius, perquè si no d'aquí uns anys hi tornarem. Però això sustenta l'estat del benestar, però la salut és les dues coses. Sense salut, els indicadors de desenvolupament humà, que a vegades hem pensat que eren per països pobres només, que és veritat, per exemple, per què no se'n surt l'Àfrica? Per moltes coses, perquè no té democràcia, segurament el primer, però a molts països. Però a part de consideracions polítiques, perquè l'esperança de vida dels africans és de 40 anys en molts països africans. Com vols que la gent treballi si hi ha estats africans que el 30% estan infectats de la sida? Per tant, la salut és l'element previ per qualsevol desenvolupament humà, per tant, indestriable. La salut és, evidentment, una part substantiva de l'estat del benestar al costat de l'educació i de les prestacions econòmiques, però també és, sense salut no hi ha potencialitat econòmica. Vostè parla de pacte, de la necessitat urgent de reformar el sistema sanitari mitjançant un pacte, si possible. Creu que el clima general és favorable a qualsevol tipus de pacte, pensant en el que ha passat amb la reforma laboral, amb el que es preveu que pot passar amb la reforma de les pensions, que sembla per una altra part prioritària? Doncs estic molt preocupada perquè no hem estat capaços de pactar la reforma laboral. I no és perquè el govern d'Espanya no ho hagi intentat. Però la reforma de pensions voldria fer aquest debat amb més tranquil·litat, perquè aquí hem de plantejar dues coses. Aquesta mirada plural de gènere me l'han de permetre. Com es pot fer que estem debatent la reforma de les pensions sense parlar d'una política de natalitat? Com ho podem parlar, això? Sobretot perquè avui no estan en perill les pensions. El que està fent el govern d'Espanya és fer una previsió de futur per la meva generació. És que jo tinc 52 anys, no? Hi ha un debat obert, no perquè els que ara estan jubilats hagin de patir per les seves pensions. No, perquè la meva generació, quan arribem a la jubilació, puguem cobrar la pensió. Aquest és un debat d'una fortalesa i d'una valentia extraordinària. Perquè normalment se'ns critica la política per jugar al curtplacisme. Per tant, però el debat d'aquí uns anys té que veure amb quants nens naixeran. Perquè el que ens ha passat és que no hem debatut això. Vam passar de, diríem, del carnet de punts al franquisme, perdonin el que els digui, de les famílies nombroses, a no tenir fills o tenir molt pocs fills. Això ha fet, evidentment, que la immigració suplera en part això que estem parlant, però igual que crec que hem de fer un debat seriós, sense demagogia, no vull una Espanya ni una Catalunya a on guanyin els populistes i els demagogs. M'espanta. No parlo políticament i partidàriament perquè vostès em coneixen. Igual que el debat de les reformes que s'han de fer, que des del meu punt de vista són molt petites, per no canviar el model en la reforma sanitària. Vostès saben que nosaltres ho vam intentar el 2005. El primer informe a Vilardell és del 2005. Segurament no vam tenir l'energia suficient, la capacitat per fer les reformes en un moment on no hi havia crisi, no parlàvem de crisi. Però és que ara és totalment obligatori, perquè, insisteixo, aquest és un sistema sòlid però que té dificultats perquè està infrafinançat, o hem de treure prestacions, o hem d'intentar veure com els paguem. A més, hi ha un debat amb els professionals, amb els metges, amb les infermeres, de com els paguem. Nosaltres és veritat que paguem relativament, hem millorat el seu model retributiu, però, en fi, professionals assalariats que només treballen al sector públic tenen un salari justet, per dir-ho així, de les seves expectatives, però ara molt millor dels que estan a l'atur, indiscutiblement, però m'entenen. Per tant, em sembla que serem capaços, jo quasi em sap greu, no ho faig mai, però volen dir que no hem de ser capaços de deixar de banda les misèries, diríem, curtplacistes i plantejar l'Espanya i la Catalunya l'any 2020. I per tant, si s'han de fer reformes, els hem de fer, però amb un ampli consens polític i social,
també diria empresarial i sindical, perquè per mi governar ja no és només actors polítics, sinó són actors clarament de l'activitat econòmica i actors treballadors. Dintre d'aquest pla de futur que vostè planteja, la qualitat dels concerts amb els diferents serveis sanitaris, com la preveu? No, tot el sector de salut de Catalunya és sector concertat, perquè hem fet la reforma de l'Institut Català de Salut i, per tant, ara ja Catalunya, en termes de que nosaltres parlem, és el contracte dels centres, doncs la nostra relació amb el sector de provisió. És sòlid, pateix les dificultats de tresoreria que pateix tothom, no ens enganyem, pateix un sector que per això he parlat, el sector financer, necessitem crèdit, necessitem potser una línia, nosaltres movem molts recursos econòmics, els he dit 15.000 milions entre públic i privat anuals, d'aquests el 40% és poder de compra, perquè no tenim una línia específica de finançament del sector salut, quan hi ha molts altres sectors molt menys sòlids que la tenen, no? Però jo com veig el futur, veig concerts plurianuals, clarament. Veig que hem de fer un escenari on sigui l'autoritat sanitària del Departament de Salut i el Servei Català de la Salut, on els digui cada un dels proveïdors doncs què ha de fer els propers 4 anys. Això vol dir una reforma de la funció pública importantíssima. Vol dir un pacte a 4 anys com a mínim dels pressupostos que tingui possibilitats de ser variats i les justificacions d'ingressos, no?, capgiren, però a mi em sembla que precisament el sector salut necessita, i molts altres des del meu punt de vista, però el sector industrial que comprem, el que em demanen a mi és saber l'estabilitat del poder de compra, no? És a dir, quan parlo amb les farmacèutiques, jo el que vull saber com a jo indústria o jo empresa és què passarà els propers anys. Si continuem anant any a any, les dificultats, encara que és veritat que ara hem viscut els millors anys, no sé si tornaran, però el pressupost del Departament de Salut ha crescut un 75% des del 2003 al 2010, 75%, que estic parlant d'un pressupost de 10.000 milions, que és el que tenim en el sector públic en aquest moment. Això per sort van fer bé els deures com ho tenien que fer, ara patim les dificultats evidentment, però qualsevol dels sectors de servei públic i servei privat el que els hem de garantir com a l'economia, estabilitat com a mínim a 4 anys, que és com jo veig els contractes i els concerts doncs, per centres o per empreses per als propers anys. Dintre també d'aquest futur, quin paper li atribueix al copagament? Ja en tenim de copagament. Jo ja saben que he dit que teníem que fer revisar el copagament d'ara, perquè ara tenim copagament només en farmàcia per les persones actives i ara tenim ja el copagament que tenim ara ja és inequitatiu. Avui una persona aturada ha de cobrar o de molt baixa renta ha de pagar un 40% dels seus medicaments. I per tant vol dir que el copagament, la revisió del copagament que jo he plantejat no resol el tema. El pacte no és copagament sí o copagament no. És un element més, és un element més, igual que hem de revisar les taxes de les universitats o hem de revisar altres coses. És que insisteixo, és a dir, com volem mantenir l'estat del benestar en aquest moment on el conseller de Treball els explicaria molt millor que jo. Què preveiem els propers 4 anys, no? De l'economia estic dient. Home, un creixement lent, no? Vol dir que l'ocupació anirà creixent lentament. Vol dir que hem de pagar unes prestacions d'atur, almenys jo penso que això és una prioritat, perquè per intentar que no hi hagi pobresa extrema. Hem de continuar pagant les pensions, això vol dir que ara això ha crescut. Hem de pagar el sistema sanitari, el sistema educatiu, fonamentalment, i els sistemes de dependència, que són els grans blocs de la despesa amb l'estat del benestar. Per tant, a tots aquests, per mantenir, si algú vol canviar el sistema, que m'ho digui. Perquè és molt fàcil ara dir baixarem els impostos, però... Perdoni, són faves comptades, això? No, no, Miriam, perdonen que els hi digui, No podem frivolitzar sobre aquests temes, Quan un diu, estrenyiré el sector públic, sí? I com ho farem, això? Com ho farem? Quin impost baixarem? Què deixarem de pagar? Doncs aquí el copagament forma part, no de salut, no, la revisió de les taxes que paguem. I insisteixo en les universitats, escoles, etc., escoles bressol, tal, un debat per mantenir. Quants ingressos públics podrem posar?
quants ingressos diríem, som capaços de dir, de posar en el sistema, el copagament voluntari, que és l'assegurament privat que en fem, el desgravem més, les pòlisses d'empresa, què en fem de les pòlisses d'empresa, per tant, aquest és el debat, està tot escrit, tot escrit. Sabem, nosaltres vam començar intentant un pacte per la sanitat, vostès ho saben, amb una implicació del govern de la Generalitat i personal molt important a nivell d'estat. És veritat que després s'ha estroncat i és com si la política anés per una altra via i aquest sí que ens juguem. Jo saben que prefereixo pecar d'acció que d'omissió. Hi ha gent que prefereix quedar-se allà, no? I no dir, no? Doncs no. A mi em sembla que ara la història ens passarà factura si paguem d'omissió. Per tant, en la reforma són molt petites i a mi hi ha un únic límit que no estaria d'acord, és que això trenqués el model equitatiu que tenim. Però a part d'això crec que hem de tot junt, quines són les reformes de l'estat de benestar, pactar-ho tot de cop per als propers 10-20 anys. La manca de professionals, no solament de metges, sinó d'altres especialitats i dedicacions professionals de la xarxa hospitalària i sanitària, és un mite o és una realitat? I quina incidència té això amb el retard de l'atenció que s'observa en segons quins llocs? I també li plantegen si les llistes continuaran siguent una assignatura pendent a la propera legislatura. Hem incorporat moltíssims professionals. La plantilla dels serveis públics sanitaris els últims anys ha crescut un 35%. És igual. Mirin, la Catalunya del president Pujol, dels 6 milions, va passar als 7 milions sense que ens n'adonessin. Que és la Catalunya del president Maragall, per dir-ho així. No? Clar, nosaltres hem tingut que assumir un sistema sanitari que de cop van sorgir un milió més de persones amb una sense revisió dels números clausos de les facultats de medicina, sense una revisió, perquè s'ha fet a posterior això. Jo allà amb els rectors anar-los dient doncs que tenien que revisar, sense una revisió a fons d'aquest districte únic a Espanya, sense una revisió a fons que el món s'ha globalitzat. En fi, tot això ha fet que durant uns anys, ara molt menys, hem tingut que importar molts professionals, perquè si no haguéssim tingut que tancar serveis. Ho tinc que dir-ho així, clarament, clarament. Però el debat persisteix de fons. Ara tenim un nombre de professionals raonable, hem crescut les places de les facultats, les escoles d'infermeria, molts són gent de fora que ve a estudiar aquí, i encara això seran més europeus. Les llistes d'espera formen part, qui digui que no és que no coneix, dels sistemes públics, que no hi ha cap filtre a l'accés. Nosaltres fem 60 milions d'actes sanitaris a l'any, 140 milions de receptes l'any. Això s'ordena per una escala de prioritats que ha de tenir una variable, que és el temps d'espera de coses no urgents i greus, estic parlant. No? Han anat millorant tot, les de proves diagnòstiques han millorat espectacularment perquè hem fet una gran inversió tecnològica, molt ha millorat, depèn dels territoris, més que menys el retard amb alguns diagnòstics de malalties no greus, les intervencions quirúrgiques, però això és el que hi ha. És a dir, el que nosaltres fem és anar-ho escurçant fins a límits raonables, però el temps d'espera és un fet que forma part, excepte que algú decideixi canviar de model, que m'ho podrà explicar quin és el model que volen plantejar, no? Però jo crec que les properes 6 mesos, jo crec, és el que tenim ara amb algunes intervencions no greus, estic parlant amb una escala de prioritats, si un té una pròtesi de genoll que evidentment l'invalida passa per davant, una catarata doncs, que no el permet veure, no? I la resta hem diagnosticat, en un mes diagnostiquem i comencem el tractament del càncer, etc. És a dir, aquí es tracta, la gestió és molt complicada, però jo crec que gestionar necessites més temps d'anar canviant costums, està baixant la demanda, els hi vull dir que és la primera vegada a la història que baixa la demanda, perquè jo m'havien sentit, hem parlat molt d'oferta, però és que hem de baixar la demanda. Ara és la primera vegada que la demanda en primària baixa un 6% aproximadament de visites de primària, perquè hem anat al final de sanitat respon, història clínica compartida, recepta electrònica, etc., i això fa menys necessitat de visita presencial, per tant, més temps per la visita necessària. Per tant, la gestió és complicada, les llistes d'espera existiran sempre en un sistema com el nostre, ara el que s'ha de garantir és temps raonables, on sabem des del punt de vista clínic-mèdic que no té molts problemes d'esperar-se. Li demanen també la seva opinió sobre el directori transfronterer i la importació de malalts.
No, jo estic totalment a favor de convertir Catalunya, l'he dit, en un lloc totalment de captar, això que em diuen a mi no m'agrada del tot, però bueno, turisme sanitari, per dir-ho així, no? El sector privat i el sector públic, amb allò que el sector privat no pugui fer, jo crec que és la mobilitat de pacients a Europa, ja és, jo sóc partidària de que això ho faci el sector privat, ja ho saben, i amb allò que no pugui fer-ho a cartera, que no tinguin capacitat per fer algunes coses molt concretes, trasplantament del càncer de fetge en donant viu, això només ho fem al clínic, doncs sí, ja ho farem, o a Vall d'Hebró, que tenen algunes unitats altament especialitzades de cremats, és igual, per dir, doncs crec que hem d'encara treballar molt més, hem començat a captar, aquí a Barcelona Centre Mèdic, Turisme de Barcelona, etc., la Càmera, tots hem de treballar, però hem de treballar encara molt més. Aquí l'aeroport és substantiu. Els vols directes Barcelona al món són totalment un element estratègic. Nosaltres tenim, som més baratos. El sistema sanitari públic i privat de Catalunya té preus totalment competitius amb igualtat de qualitat del mercat, a part de l'hostaleria i qüestions afegides que els podem oferir que no els poden oferir. L'element bàsic, nosaltres hem de tenir de veritat la mirada posada en l'Europa, amb l'Europa dels nous països que estan incorporant a Europa, que s'han incorporat, per descomptat tot el que és el Magreb i tot el que és la Mediterrània, i la nostra portafolis, insisteixo, són a l'alt nivell dels nostres professionals coneguts. Però hem d'anar més enllà. El turisme ha de ser aquest, de portar pacients aquí, però també d'anar a construir fora. Necessitem empreses catalanes que, acompanyades de capital risc i de fons, vagin a posar, ens igual, a Polònia, per dir-ho així, una addenda de un nou, en fi, el nostre model sanitari, i ja els hi nutrirem, ja formarem els professionals de Polònia i de tant en tant poden anar els professionals d'aquí a acompanyar. La telemedicina també ens ajuda, etc. És a dir, o establim realment totes les xarxes d'anada i tornada per convertir, insisteixo, Barcelona, Catalunya, amb el Houston, amb Nova York, amb Singapur, perquè això és el que han fet. I per tant aquí per això hem de reforçar molt més i fer màrqueting, perdoni, no em sap greu, però per això els hi dic, Barcelona, Catalunya Health, aquí pel món, ens hem de posar tots aquí una enganxina que vagi pel món, igual que el Barça, m'entenen? És a dir, Barça, món, no, doncs nosaltres, Health, món, Barcelona, Catalunya, Health, món, i així qualsevol de les activitats que fem portarà implícita allò que es poden trobar i després, evidentment, garantir aquí un producte de qualitat i exportar construcció, model, formació, en fi, professionals, al món, perquè això és el món i Catalunya en això pot estar totalment situada, però ens ha faltat, igual que el tamany de les altres empreses. Catalunya té un problema ara. Les pimes han de sumar, i ho saben i ho estan fent, han de fer una gran pime, per entendre'ns, ja m'entenen. O necessitem fer una gran empresa catalana del sector salut que barregi la construcció, la tecnologia, els professionals, el capital, etc., i això al món. I jo crec que estem en totalment disposició i falta, ens falta, com en altres sectors, nosaltres no tenim, perdoneu-vos de Telefònica que estan aquí, però ja m'entenen, no? La gran Telefònica del sector salut de Catalunya, o la gran Agbar, diríem, del sector salut, que per mi ja li he dit que la qualitat de l'aigua i anar a portar aigua pel món és salut, però m'entenen, és a dir, això jo crec que és totalment possible. Doncs la següent pregunta que li plantegen es refereix a un sector fonamental a la indústria catalana i motor de la investigació com són els laboratoris farmacèutics. I la pregunta que li adrecen és que per controlar la despesa de la seguretat social no s'acaba de pressionar massa aquests laboratoris? Aquí tenim, i ho saben ells perquè veig constantment, no acabem de parlar, quan parlem d'indústria, que és veritat que Espanya i Catalunya tornem a parlar d'indústria, però no parlem d'indústria de salut, perquè saben quina és la diferència? Parlem de l'indústria de l'automoció i l'ajudem i l'hem d'ajudar perquè l'automoció, sectors auxiliars d'automoció a Espanya i Catalunya són molt importants, no?
però això ho compren les persones amb els seus diners. El sector salut, com que el principal client és el sector públic, no hem acabat de pensar que el que necessita Espanya i Catalunya i Europa és un pla industrial farmacèutic. Per tant, en moment de crisi, si dels 10.000 milions al Departament de Salut, 2.800 milions d'euros l'any són de medicaments, 2.800 milions d'euros de medicaments, doncs el més fàcil és el que hem fet a curt termini, que això és un tema totalment conjuntural, no? Baixar el salari dels nostres professionals, que és el 60% de la nostra despesa. Sí, què vols fer? Quan tu necessites cash ràpid, què fas? Miri, ens hem baixat el sou, que li digui. I després hem baixat el preu dels medicaments. Això no pot durar. Continuar només analitzant el preu afecta la indústria i no vull una Espanya ni una Catalunya sense indústria farmacèutica, perquè, insisteixo, és de la que ens genera més i més de, tinguent en compte que més del 40% dels assajos clínics que es fan a Espanya es fan a Catalunya. I el 60% de la indústria farmacèutica espanyola està a Catalunya. Per tant, nosaltres tenim un pla industrial de la indústria del sector salut a Espanya i Catalunya per veure la variable preu, la variable, altres variables que necessitem treballar. I crec que el ministre d'Indústria de l'Estat, etc., tots hem d'intentar veure com nosaltres, Catalunya i el govern d'Espanya, podem fer aquest pla que permetrà aquest escenari de més tranquil·litat per a la indústria farmacèutica per als propers 10 anys. A vegades es diu que els ciutadans no sabem consumir salut bé. Això és veritat? Hem après alguna cosa? Pot fer alguna més, per exemple, les administracions perquè millorem en aquest aspecte? La salut li interessa a tothom. Aquí ens han passat moltes coses que ara jo crec que la crisi també està començant a posar en el seu lloc. Però primer hem confós l'urgència amb la pressa. No, no la salut, a tot. Volem ja, tot, ara. Perquè tenim una vida molt complicada, no? De temps, estic parlant d'utilització del temps. Un altre element que té un impacte en la salut molt important és que no hem vist que a casa no hi havia cuidadors. Amb la incorporació massiva de les dones al mercat laboral remunerat i el estructura familiar que ja no vius amb els teus pares, han fet que els pares i mares que tinguin fills petits, si el seu fill té febre, tenen un problema l'endemà, perquè no saben on deixar-lo. Això té un impacte en el consum d'urgències, per exemple, extremament important. I us he dit que ho hem analitzat, no té res a veure amb el nivell cultural, gairebé al revés. A més nivell cultural, més utilització d'urgències. I l'altra és una cosa molt, vostès saben, clar, quan tu no saps el cost dels serveis i no el pagues, l'has pagat, perquè clar que l'has pagat, però l'has pagat a través dels teus impostos, fas un ús més irracional, si vostès m'ho permeten, no? I és així, és perquè tu no saps què val entrar per la porta de l'Hospital de Bellvitge, no? Tu no saps què val. Això també els hi passa als professionals del sector salut, que públic estic parlant, que tenen poca consciència del cost de cada cosa. Jo els he dit que aquests últims anys, crec, per això els he dit que comença a baixar la demanda, que la gent comença a pensar que s'ha de fer un millor ús. El que ha crescut més els últims anys és l'utilització del telèfon, ha crescut un 240%. 240%, eh? És a dir, cada vegada la gent confia més, tenim infermeria, personal d'infermeria que contesta el telèfon, ara estem segmentant, per exemple, el telèfon per persones amb càncer. Estem mirant a veure què podem fer perquè aminorar, diríem, baixar la necessitat de tanta visita. Però aquests són els elements més importants. Per tant, nosaltres estem intentant amb les TICs reordenar la demanda i el que els hi hem de dir la gent, el valor de cada cosa. El professional i el ciutadà, perquè crec que aquests són les variables més importants de com ordenar la demanda. Això vol dir que s'està començant a fer en alguns llocs donar una factura? Si nosaltres a Catalunya durant uns anys es va donar una factura, però caduca. Si no l'has de pagar, caduca, ja em sé mantenen. Vull dir, la gent s'esvera, no? Perquè els dius, mira, vostè ha estat ingressat a Germans Trias i Pujol 5 dies i això ha costat 100.000 euros. Els dirà fer un ensurt perquè, clar, la reben, però després, bueno. No, a mi em sembla molt important saber el preu de cada cosa. Els dic sincerament, jo estem treballant amb retolar
a tot el sistema sanitari el que val cada cosa, la cartera de serveis, és a dir, visita urgències, tal, apendicitis, tal, entenen, eh? Perquè almenys la gent sàpiga el valor de cada cosa. Això és molt humà, eh? És a dir, tendim, no? Perquè és que a més, és que ells ja ho saben quan han pagat, no? Vull dir, ho han pagat a través dels seus impostos, però inclús passa en el sector de l'assegurament privat, no? Com que també ho paguen via pòlissa, tampoc no té, és a dir, el comportament és bastant igual en el sector de l'assegurament privat, eh? Inés, i que ho saben, perquè clar, com que ho han pagat prèviament, bueno, nosaltres sí que crec que hem de, a curt termini, de retolar com a mínim per professionals i per ciutadans el preu de cada prestació sanitària. Hi ha una pregunta, bueno, que té diverses parts que li adrecen des de la taula de premsa, que refereix, jo la resumeixo més o menys, quina és la seva opinió i la política de la Generalitat enfront de la nova llei de l'avortament? No, nosaltres entenem que aquesta és una llei necessària d'adaptació, doncs després de molts anys, des dels anys 80, és la mateixa llei que tenen la major part d'estats del món que ens podem comparar. Nosaltres fem una avaluació positiva. Primer, voldria dir que nosaltres posem tots els nostres esforços per fer prevenció de l'avortament. És a dir, puc anunciar que està baixant a Catalunya, que és una de les coses que m'ha fet més feliç. Si algú pensa que nosaltres amb aquesta llei promocionem l'avortament, és que no se l'ha llegida. Que la gran part de la llei parla de salut sexual i reproductiva, de com empoderar les persones, homes i dones, perquè facin o perquè gaudeixin de la sexualitat responsablement. Per descomptat, nosaltres no som ningú per jutjar si una persona, una dona, doncs, decideix interrompre voluntàriament l'embaràs en els suposos que diu la llei. Per tant, nosaltres el que estem fent és adaptar a la nova llei la garantia d'aquesta prestació. Però insisteixo, prioritzar que baixin les interrupcions voluntàries de l'embaràs i les garanties de les dones, perquè encara hi ha molta solitud entre les dones. Aquest, hi ha un cesc, sí, és com si l'avortament fos només de dones. I per tant aquí hi havia un debat segrestat. Ho sento. I per tant el que intenta la llei també és normalitzar un debat que és responsabilitat col·lectiva. Perquè hi ha molta solitud en la presa de decisions. I us hi parlo com a dona perquè la majoria de la gent quan ha de prendre aquesta decisió és bastant dura, bastant dura. Ara, nosaltres ho hem de fer-ho fàcil, confidencial, però també una certa normalització en el segle XXI i per tant, en fi, crec que ho hem fet bé i continuarem fent bé, sense fractures, no obligant els professionals, establirem uns centres que faran interrupció voluntària de l'embaràs a la xarxa pública, la xarxa privada és el que ha fet fins ara sempre la gran part dels avortaments, per tant la continuarà fent i per tant jo crec que si ho hem fet bé durant 30 anys no sé per què no ho hem de fer-ho bé els propers 30 anys, sempre intentant, vull imaginar una Catalunya que no tingués avortaments, però en fi, m'entenen, les dues coses són les que em mouen a la meva responsabilitat política. Bueno, anem molt malament ja de temps, però no, la darrera pregunta que tenim aquí no és tant, no té res a veure amb temes de salut, o millor sí, però es refereix més a la candidata, a la propera candidata a les eleccions del dia 28 de novembre. Assenyala que vostè va de número 2 per Girona, la seva companya de Consell, Tura, va de número 2 per Barcelona, parla d'altres candidates, número 2 a Lleida, etc., inclús d'altres partits, i la pregunta és quan una candidata número 1 amb una circumscripció important. No. Jo vaig anar una vegada de candidata per Girona, de primera, o sigui que jo estic contenta de que, i ja els hi torno, la de la mirada plural. El món no es pot entendre sense una mirada plural. Arribarà un dia que hi haurà una presidenta de la Generalitat dona, igual que l'Eugènia Vieto per primera vegada és la directora general de SADE. Això és quelcom que n'hem de sentir orgullosos perquè molt pocs estats en el món permeten a les dones quelcom importantíssim, que és la igualtat d'oportunitats en la formació i poder arribar en els llocs amb igualtat de condicions que els homes. Això és natural. A la nostra societat està passant, per cert, més a la política que a l'economia, que al poder religiós, que al poder financer, que al poder dels mitjans de comunicació. Tan crítics que som amb la política i tan acrítics que som amb altres poders que potser
si la mirada plural també hagués estat en el poder econòmic, algunes de les coses que han passat en el món no haguessin passat. Perquè les dones tenim, encara que la gent diu que no, però és veritat, per una càrrega cultural de motxilla femenina, una visió de l'economia molt més aterrada, molt més adreçada a les persones. Per tant, jo crec que el meu partit, ara parlo, fins ara he parlat com a govern i com a consellera, ha fet bé d'aquesta barreja de president Montilla, consellera Tura, conseller Nadal, i fixi's, és una mica explosiu això, nosaltres, i consellera Geli a Girona, l'Agnès Pardell i el conseller Llena a Lleida, o el senyor Sabater, que aquí està, del govern de Tarragona, i la senyora i l'alcaldessa d'Ulldecona, doncs de segona, no? Bueno, ja ho veurem, però a mi em sembla que aquest debat, diríem, de la pluralitat i de donar el mateix valor a uns que als altres és per mi un projecte molt interessant que permet en el futur fer el que els dic, és a dir, l'únic important és la capacitació de les persones i que ningú parteixi amb desigualtat, amb desigualtat, i que per ser dona no parteix ni amb avantatge ni amb desavantatge, i per tant a mi em sembla que això passarà naturalment. Bé, doncs en Rafael Sunyol, conseller de Red Elèctrica, tancarà l'acte en nom de l'organització i els patrocinadors. Rafael, sisplau. Moltes gràcies, no els vull fer gastar massa de temps, però sí que voldria ressaltar algunes de les coses que a mi m'han interessat més. La primera és que estem davant de la reivindicació d'un model de salut que ja porta bastantes dècades en funcionament i que ha demostrat la seva validesa. A mi em sembla que per un país que defensi, que hi hagi una defensa majoritària d'un model determinat, és un element positiu. És veritat que hi ha debilitats o febleses, com per exemple la sostenibilitat, i que no cal que ens ho amaguem, perquè això és una cosa que ho veiem cada dia. Però és millor defensar tots el mateix i després reformar. I les reformes, òbviament, es fan de petites coses, de petites reformes, com ella ha dit. També és veritat que el sector financer encara no s'ha enterat que aquí té un sector clarament favorable i clarament sòlid. Però això és culpa de tots, que no ho hem sabut explicar bé. El segon tema és el relat aquest que fa del sector salut, no? Diu, per què no ho relliguem tot? Per què no ho integrem tot? No tan sols tenim molta població ocupada, sinó que a més tenim relació amb el sector agroalimentari, la indústria farmacèutica, la indústria de fabricació d'equipaments i la universitat, la formació, la recerca, la consultoria, l'e-health i per tant el món en xarxa. Bé, això és un relat potent, al meu entendre, perquè la gent ho veu clar. Si veu que això no és només donar assistència sanitària quan algú està malalt. I em sembla que els sectors potents són aquests que tenen aquest abast molt més gran del que en principi seria normal donar-los. Però, i finalment, l'altre punt és el punt de la confiança, no? D'edificar un projecte de futur amb confiança, edificar-lo col·lectivament. Té un gran avantatge la consellera, perquè, és clar, aquest és un sector que ha anat bé, ha anat molt bé. Ha anat molt bé perquè és que, a més, inclús des d'un punt de vista internacional, de benchmark, de comparació internacional, és clar que surtis com el tercer sector en comparació amb Suècia, Suïssa, etc., a mi em sembla que és una cosa que ens ha de fer-nos sentir orgullosos. I que, a més, ho faci amb estalvi de despesa, que també em sembla que és un element que hauríem de destacar. Això fa que aquí darrere segur que hi ha, doncs el que ella diu, el que diu la professora Vieto, diu, aquí hi ha passió, hi ha entusiasme, hi ha ganes. A mi em sembla que això és molt d'agrair. Moltes gràcies, consellera. Molt bé, s'ha estat inspirat. Gràcies. Sí, això és un desastre.